Hola, en aquest vídeo tutorial anem a veure com es fa per a realitzar una secció de notícies en una pàgina web que s'ha realitzat o s'ha creat fent ús de Google Sites o també conegut com a llocs web. Normalment aquests espais s'associen a llocs estàtics que estan creats amb pàgines d'informació que no canvien massa amb el temps, però segons la plantilla que utilitzem en la creació de les pàgines, veurem que també es poden utilitzar com a un lloc de publicació de notícies. És un poc paregut a la funció que fan els blogs, amb la diferència que els blogs estan més centrats en els articles o les notícies i menys centrat en les pàgines, mentre que els Google Sites o els llocs web estan més centrats en les pàgines estàtiques i menys en les notícies. Veurem que configurant-ho adequadament, un Google Sites també pot ser un lloc o un bon lloc per anar-hi editant notícies de forma similar a com ho faríem en un blog. Per tal de fer-ho, suposarem que partim d'un exemple on només hi tenim pàgines estàtiques i el que anem a fer és, una vegada identificats com a editors o administradors de l'entorn, anem a crear una pàgina més. Una vegada accedim a l'entorn de creació de pàgina, hi posarem el nom, pot ser notícies, novetats, darreres informacions, el que nosaltres vulguem, i a la plantilla hi escollirem la plantilla d'anuncis. Habitualment, quan fem una pàgina web, escollim la plantilla pàgina web, però en aquest cas, per a aquesta tasca en concret, ens interessa veure com funcionaria els anuncis. Una vegada escollida l'opció notícies o anuncis, veurem que ens apareix una pàgina pràcticament en blanc amb una icona per fer publicacions de noves notícies i una altra cosa o aspecte interessant és que el sistema crea un canal RSS per tal que els nostres lectors s'hi puguin subscriure. Anem ara a fer una publicació nova. Quan accedim a la publicació nova, hi ha el seu títol i el lloc on escriurem el contingut. L'editor és bàsicament el mateix, bàsicament no, totalment el mateix, que si estem editant una pàgina estàtica de les habituals que formen part d'un Google Sites. Una vegada desem la primera notícia, aquí veurem el seu contingut i l'enllaç d'on penja, o la pàgina, subpàgina d'on penja, que en aquest cas és notícies. I de forma automàtica surt estructurat al menú lateral esquerre les notícies i en el seu interior les diverses notícies que hi poden haver. Així, si anem a l'apartat o a la pàgina notícies, veurem la primera notícia que hem creat i podrem crear-ne una segona. Aquesta segona notícia segueix el mateix esquema, el títol i el contingut, i una vegada desem la notícia, entrarà a formar part del contingut o el bloc de notícies. Veurem en aquest cas que dins de la pàgina notícies ens apareixen les dues que ja han publicat i l'ordre és l'ordre cronològic invers. La primera és la més antiga i la segona és la més nova. El sistema s'ordena automàticament d'aquesta manera. En cas que en fem una tercera notícia, seguint el mateix esquema que hem seguit anteriorment, veurem que també formarà part de forma automàtica
de les notícies i que s'ordena seguint l'ordre temporal invers. Aquí podem veure com la primera notícia a mostrar-se dins de l'apartat notícies és la tercera i a partir d'aquí, segons el moment en què ho hem fet, s'ordena la resta de notícies. En aquest cas, el sistema ens mostra la més nova i va baixant fins a la més antiga, però cal parar atenció que en el menú lateral ens mostra des de... l'ordre no és el més nou fins al més antic, sinó que és l'ordre alfabètic. Això no és massa problema perquè aquest apartat, quan editarem tot el bloc lateral, el podrem governar i fer que no es mostri i que només es mostri un enllaç a notícies i que no es mostri la resta de continguts. Bé, i de moment això és tot. Seguirem en propers videotutorials.